Com sabeu, des de juny de l'any passat no sabem res del Porquito Juan Ramón. Estem tots preocupats, el club de fans està molt preocupat, està tot el món molt preocupat. A mi ja ha arribat un punt que me donava més igual, però avui, de sobte, ha arribat un missatge al mòbil dient que el Porquito Juan Ramón estava seqüestrat i que volien una recompensa, bueno, la recompensa sí, la recompensa serà per nosaltres quan el recuperem. Però este és el vídeo en el que demanen el rescate. Ojo, Tenemos secuestrado el Porquito Juan Ramón. Si quieren volver a verlo, tienen que traer mis litros de llet, 5 ous, mis kilos sucre, 250 de oli, mis kilos farina, la llima que no se olvide y la canella. Y Donat aire que se me están empañando les ulleres y no me veig una merda. Volverán a tener noticias nuestras. ¿Qué vos ha paregut? Brutal. O sea, així n'hi ha algo que se mos escapa. Per què els russos? Perquè pareix que siga russo, però jo crec que té el frenillo trencat. Jo crec que, o una, no sé, la mala vida. I després, per què demanen de rescate els ingredients d'una cocanyanda? Per què? Perquè Juan Ramón era molt fan de la cocanyanda, però els russos no fan coca. I estem pensant tots ara en Colòmbia. Algo se mos escapa. Vaig a seguir investigant. De moment vaig enviar els ingredients d'una coca cuita, d'una coca crua. Em vaig enviar 1 quilo de llimes perquè això ho has remarcat molt, que la llima és molt important per la salut, perquè l'àcid estabilitza. I no sé, pues aniré contant. No sé. Tenemos secuestrado al Porquito Juan Ramón. Si quieren volver a verlo, tendrán que traernos mis litros de llet, mis kilos de sucre, 5 ous, 250 de oli, mis kilos farina. ¡Qué gilipollas! Es que